igual esteu veient així una ubicació diferent, i és que no estic en ma casa, estic en casa d'un amic meu perquè avui és un vídeo molt especial perquè tinc un convidat molt especial i és un amic meu de tota la vida que és youtuber també, per cert. Apareixerà per ací o per ací el seu canal per a que entreu a averiguar el que fa. Vaig a donar-li pas al meu amic José! Hola, xics, com esteu? Jo soc Trans Just Channel. I què fem els dos així, José? Bueno, pues anem a fer el tag de l'amic. El tag de l'amic. Anem a fer preguntes i respostes de que jo faré una pregunta sobre la meva vida i entonces Nina tindrà que respondre el que ella creu que és la resposta i al viceversa. I ja està, sense més dilació, endavant en el vídeo. Quin és el meu festival preferit? Jo esta crec que la tinc prou clara. Jo crec que és el Festivern. No, és el Festjoc. Joli! Però bueno, també, però el que més m'agrada és el Festjoc. Jo la pregunta que vaig a fer-te és en què desitjava jo convertir-me professionalment de xicotet? De xicotet. Clar, perruquer no, no? Vaig a dir un modelo. Un modelo. I la resposta és incorrecta perquè jo volia ser perruquer. Ai! És un poquet trampa perquè ja sap que soc perruquer, però des de xicotet tota la vida he volgut ser veterinari o perruquer. Val, em toca. Quin és el meu estil de música preferit? Diria xaranga. No, xaranga o una balada, no he vist ningú estil més, o sigui, el rock, tal... El reggaetón me la regala, no, això està claríssim. El pop? No te n'ha sonat molt perquè de tot un popurri, o sigui, m'agrada de tot. M'agrada el pop, m'agrada el rock, m'agrada ballar, m'agrada el rap, m'alimenta de tots els estils de música, aleshores que, bueno, mig punt. Mig punt. Vale, te toca. Esta pregunta és prou fàcil. A veure. Vaig a dir-te si tu sabries dir-me a mi si sóc més de mar o de muntanya. És una bona pregunta. Jo diria que mar, t'agrada la platja, però és que també t'agrada la muntanya. Va, vaig a arriscar-me i vaig a dir muntanya. És platja. Evidentment m'encanta la muntanya perquè estic rodejada d'ella, però sempre desitgem el que no tinguem. Entonces m'agrada més la mar. A quina edat em vaig independitzar? Correcte! No m'he independitzat encara. Pues ara vaig a fer-li jo la mateixa pregunta, crec jo. A veure tu si sí que ho estàs sap. independitzat. Jo estic independitzat, però ja sap a quina edat me vaig independitzar. Als 18? No, als 10... Ai, no era als 17 o 18? Va, als 17. Tira més cap als 18, però he anotat 17-18 perquè resulta que faltava un mes per a complir els 18. Entonces guai. era com un poc trampa el dir no, als 18, no, també va ser un poc als 17. Punt positiu. Me toca. Quin és el meu color preferit de tota la vida? Bueno, jo no sé si és de veres, sé que l'he fallat, però havia ficat el roig, entonces sé que no és, però tinc que mantindre perquè és el que jo havia cregut i el que havia dit, el roig. No, és el blau. Val, te toca. Des de fa molts anys he volgut viatjar a un lloc, però vaig a donar-te la vàlida siga el lloc de antes, de quan jo era xocotet, o el lloc de ara. Vaig a anotar les dos, per si acas. T'ha dit Japó? Des de fa molts anys, però des de que tinc 8 anys, la meva il·lusió havia sigut anar a Egipte. Però sí que és de veres que ahir va ser un punt per a Nina, perquè Sí? fa molts anys que també vull anar a Japó. Yes! En un futur, jo vull tindre fills, sí o no? Jo crec que a dia d'avui seria que sí. Correcte, jo sí que vull tindre fills, uno almenys. Ara mateix no, òbviament, però en un futur sí que m'agradaria tindre fills. I ara per a finalitzar vaig a regalar-li un punt, perquè va ser un punt molt regalat. Això ella ho sap des de crec que el primer dia que em va conèixer i és a quin programa m'agradaria participar. Ah, sí, ja ho has intentat diverses vegades i ell vol participar a Gran Hermano. Correcte, punt per a Nina! Bueno, i per així deixe les puntuacions de veure qui ha guanyat, perquè la veritat és que no tenim ni idea.
sortida de que ha guanyat i que hagi guanyat doncs convidarà a sopar a l'altra persona, no? Correcte. I ja està, fins així el vídeo d'avui, Unicorns, espero que vos hagi agradat. Si és així, li doneu un bon m'agrada, no oblideu de subscriure-se al meu canal de YouTube i activar la campaneta per a que us avise dels vídeos. També dir-vos una cosa, i és que hem continuat el joc en el seu canal, així que vos deixo baix a la descripció el link per accedir al seu canal, al seu vídeo, al joc que estem fent, i ens veiem al pròxim vídeo i vos mane una abraçada ben forta. Sí. Mira, Aixina, Un plaer haver estat al teu canal, Nina. Adeu! Adeu.